un joc amb els ciutadans. Es commemora el centenari d'Adà i els dadaistes són els que posen en boga la idea de l'objecte trobat. L'objecte trobat no sol ser un tresor, és un tresor per qui ho troba, però sol ser una rampoina que en sec et fascina i que te l'emportes. Te l'emportes mig d'amagat, però te l'emportes, perquè no pots passar d'emportar-te-la. Llavors, d'això neix l'objecte trobat, això, quan es situa en una paret o a sobre d'una taula, deix de ser aquell fustot que hi havia al carrer i passa a ser una altra cosa. Encara avui en discussió si és obra d'art, si no ho és. Finalment faig una juguesca de les meves, no, posant a l'abast del ciutadà una col·lecció de dibuixos que mai no havia fet una cosa semblant en tota la meva carrera, que és aprofitar trossos de les assajos de les meves pintures en directe. Petits trossos seleccionats, no?, per dibuixar-hi a sobre. I llavors, sent com és una col·lecció tan singular i tan particular, ni té preu i no en tindrà fins que jo no vulgui que en tingui. Per tant, està exempta de mercat i pot entrar en un joc d'aquest tipus. Jo estaré encantat de que, com ahir, no?, desapareguin els dibuixos i no se sàpiga qui se'ls ha emportat. O m'agrairé molt que passats uns dies no es donin a conèixer a través del meu correu electrònic, que és a l'abast de tothom.